Bon vespre a tothom. Com veieu, estic jo solet. Ja va passar uns episodis, malauradament el Guillem no va poder estar amb nosaltres i avui ha passat el mateix. El Guillem corre avui, no? Exacte. Avui portem el Toni del 8 al tot, que és físic, i ens parlarà una miqueta del que vam comentar la setmana passada, les imatges que es van poder captar de Sagitarià i també de la càpsula que està preparant la NASA. Si no ho sabeu, és bastant fascinant, i d'altres cosetes. Però abans de tot, doncs una miqueta repassarem què ha passat aquesta setmana, així que... En fi, tot seguit, les notícies de la setmana. Sempre ha de passar alguna cosa, oi? Anava dient que això de la corbata m'ha fet gràcia abans. No he tingut en compte que fa molta calor. Una corbata molt mal feta, per cert. Que no es noti que l'he fet 5 segons abans de començar. M'he de posar una mica de l'home del temps, perquè realment aquesta setmana tot es pot resumir una miqueta en el temps. Primera notícia de la setmana. Estem vivint un maig una miqueta estrany. Per desgràcia, sembla que ens haurem d'acostumar, però que cada any sigui l'any més calorós que hem tingut. Temperatures de juliol a agost al maig, amb tempestes. La següent notícia meteorològica, parlant de tempestes, tenim la tempesta del turisme, que si us fixeu, això teniu... on has anat a parar? Això no havia de passar. A veure, això havia de passar, exacte. Veieu? Està tot molt tormentós últimament. El que us deia, sí, veieu, hi haurà borrasques de turistes per tota Catalunya i pel que són les Balears. Això s'està movent molt i tinc por de que es desquadri. Ha vingut la calor i han vingut els turistes. No sé vosaltres, però jo estic una mica que no puc. Crec que és encara pitjor després de la pandèmia. Llavors, us portem les notícies meteorològiques. Tempesta de turistes. I ara, si no s'ha espatllat l'OBS, continuem. Això sembla una pel·lícula dolenta. Ha entrat en erupció un volcà ple de taurons. No sé si vosaltres sabeu el Sharknado, aquesta pel·lícula tan meravellosa de tornados amb tiburons a dins. Doncs ara han anomenat això el Sharkano. Continuem amb la última notícia. Avui ha estat una setmana bastant tranquil·leta. Ja sabeu que aquí no busquem les notícies, busquem el meme. El Tomàs Molina va pujar una foto al seu Instagram amb altres meteoròlegs. Hi havia aquest tuit que deia: i de postres què faran? Fruita del temps. Però vaja, és un fil de Twitter que us recomano molt. Veure'l està ple d'acudits. De segon calamarsa a la romana. Res més. La veritat és que aquesta setmana ha estat una mica tranquil·leta. Ara sí, al rescat vindrà el nostre convidat d'avui. Que no es trenqui res. Tot seguit el Toni del 8 al tot. Digues, qui ets? Pregunta existencial. Qui soc? Pregunta existencial. Jo sóc el Toni, ella és la Tinka, potser us sona del Cosmo Caixa, és un peluix. Aquest és la capibara del... Sí, jo sóc el Toni Bertolez, sóc investigador. Bàsicament dic això primer perquè és el que em paguen per fer. No em paguen molt, però em paguen, i per tant s'ha d'agrair. Soc investigador predoctoral, o sigui, soc doctorant en física de partícules a la Facultat de Física, a l'Institut de Ciències del Cosmos. Acabada la cunya publicitària. També, soc youtuber, streamer... una mica el que es pot. No sé si encara tinc l'etiqueta oficial. Això s'aconsegueix a base de cagar-la amb l'OBS. Tots hem començat així, tots. I si t'expliquéssim, jo me'n recordo, el nostre primer directe de Twitch que vam fer amb les dones fregides, me'n recordo que estava als 5 minuts abans i tot va fallar tot. Tot el que podia fallar. Sol passar. Nosaltres he de dir que guanyem molt quan editem els programes. Doncs bé, t'hem portat aquí una miqueta abans. En realitat no, perquè ja gairebé són i mitja, però t'hem portat una miqueta abans perquè la setmana passada una de les notícies, que de fet no és de la setmana passada, sinó fa 2 setmanes ja, es va poder fotografiar Sagitari A asterisc, que sempre m'oblido que s'escriu amb asterisc. I és una història bastant interessant pel com l'han fet i per lo difícil que és i la solució a la que han arribat per aconseguir-ho. No sé si vols
explicar una mica com s'ha fet, per què és tan guai i per què estan tots els físics, bueno, això ho dic jo, no? Però per què la comunitat científica està tan contenta amb això? Vale, o sigui, bàsicament, clar, dius, és un forat negre, no? Que diràs, és una cosa enorme, no? T'imagines molt gran a l'univers, però realment no és gaire gran. O sigui, justament el fet que sigui molt difícil de fer aquesta foto i que haguem trigat fins ara per fer-la, és que el forat negre de la galàxia, tot i tenir la massa com un milió de masses solars, o sigui, és un milió de sols, o sigui, té la massa d'un milió de sols, que diries que és una borrada, en realitat és bastant petitonet, o sigui, cabria, per exemple, a l'òrbita de Mercuri al voltant del Sol, o sigui, que és més petit, molt més petit que el sistema solar. I està mega lluny, està a 26.000 anys llum, o sigui que és petit i està lluny. Llavors això vol dir que nosaltres, des de la Terra, el veiem superpetit. Llavors, el que deien per imaginar-te quant de petit és que si tu agafes la Lluna, la Lluna, tal com la veiem nosaltres de la nit, i fiques un dònut petitonet a la Lluna, sí, doncs la mida que tu veuries al forat negre és la mateixa mida d'aquest dònut petitoníssim a la Lluna. O sigui, és una cosa es veu molt, és molt, molt petita. Llavors, per veure això, és xunguíssim, perquè és mega petit. Això són termes científics, és xunguíssim. Sí. Tal qual, la meva vida és xunguíssima, la meva vida de recerca és xunguíssima. Jo crec que això tots els doctorants, jo no sé per què us hi fiqueu en aquestes coses. Jo tampoc ho sé. I mira que t'ho diuen, t'ho diuen, sí, no et fiquis aquí, per què vols ficar-te aquí? No et fiquis. I tu, sí, estarà bé. I no, és broma. Bé, i com han aconseguit veure aquest dònut a la Lluna? Vale, llavors la idea és que per veure una cosa tan petita tu necessites un telescopi molt gran, no? O sigui, de fet, t'imagines, no?, que si vols veure coses millor necessites telescopis cada cop més totxos, no? Més grans. Per això tenim telescopis totxíssimos per veure coses superllunyanes. El problema és que una cosa tan petita necessitaries un telescopi que fos literalment matemàticament, tan gran com el diàmetre de la Terra. O sigui, necessitaries un telescopi que fos de la mida terrestre. Vale? Llavors això és complicat. Llavors, el que es fa, en lloc de fer això, és una mica com fan les càmeres dels mòbils, que tenen diferents càmeres, no? I llavors, afegint més càmeres, tu pots aconseguir una millor resolució de la imatge, no? Doncs el que fan és això, bàsicament s'han posat d'acord diferents telescopis que estan a una punta, literalment a una punta al pol nord, al pol sud, i repartits pel món, i llavors, entre aquests telescopis, posant-se d'acord, igual que es posen d'acord les càmeres d'un smartphone, per exemple, no? Perquè al final tenen angles diferents, potser la llum triga una mica més, una mica menys, doncs posant-se d'acord tots aquests telescopis aconsegueixen fer una mena de telescopi virtual que és de la mida de la Terra. Clar, això de posar-se d'acord es diu fàcil i es fa supercomplicat. Crec que és més difícil que els humans es posin d'acord que construir un telescopi de la mida de la Terra, fixa't. Exactament. Afortunadament, els científics som una mica friquis, llavors compartim fricades i llavors, doncs, veure un telescopi i veure un forat negre és una cosa suficientment cool perquè es posem d'acord per fer-ho. Llavors, això, bàsicament doncs, tens telescopis a puntes diferents de la Terra que has de posar d'acord i has d'utilitzar coses molt xungues com moltes matemàtiques, molts algoritmes, rellotges atòmics que funcionen en física quàntica, o sigui, són coses... Rellotges atòmics sona molt malament, Sí, doncs realment és així. Els rellotges més precisos que tenim a dia d'avui es diuen els rellotges atòmics i són literalment àtoms. Són àtoms que estan allà oscil·lant. A mi això em recorda... Mira, jo de física sé una mica divulgació, bàsicament, perquè jo de matemàtiques zero, però d'història en sé bastant. I s'utilitzava això de rellotge atòmic, em recorda quan es posava urani als rellotges perquè es veiessin per la nit. Spoiler, sale mal. Poca broma, que el meu pare en tenia un. Això no va ser fa tant, No va ser fa tant. O sigui, això m'ha recordat això, precisament. Buah, tenien uns canells macos. Pobres. Doncs, no aquest tipus de rellotges atòmics. Més segurs, no?
Una mica, una mica. Bueno, llavors és això, que és una proesa totalment bèstia de l'enginyeria, el fet d'haver sigut capaços de veure una cosa tan petita en el cel, però bueno. I de fet aquesta cosa ens està dient doncs, moltes coses sobre com funciona doncs, la gravetat tan potent d'un forat negre. Perquè al final els forats negres els coneixem bastant poc. Bastant poc. Llavors qualsevol informació que tinguem, i més que sigui una imatge, és moltíssima informació per entendre doncs, com funciona la gravetat, com funciona la natura, com funcionen el gas al voltant, bueno, un mogollon de coses superinteressants. També és això de... Com dic, el meu coneixement científic és perquè m'agrada, però m'agrada que me l'expliquin. No tinc cor per... Exacte, aneu a del 8 al tot. Però sí que vaig estar llegint que era important perquè es van adonar que la majoria dels forats negres són iguals, o funcionen igual. Llavors hi ha totes aquestes teories dels forats de Cucs i... Bueno, això és un pas. A veure, si tu pots dir paraules tan intel·ligents com... No sé què has dit abans. Ratlletes atòmics. Exacte, jo també puc Vale. puc fer-me l'interessant. Em sembla super. Però sí, per exemple, el forat negre que vam fotografiar el 2019, la foto que hi ha és molt semblant a la d'aquesta, 2022. Llavors sí, això pot voler dir coses, vull dir, pot voler dir que la gravetat és més o menys igual per tots els forats negres, que és una que esperàvem. Sí, no? Que la teoria d'Einstein com que va confirmant. Sí. Aquest home era una bèstia. Una bèstia. I així, jo vaig fent preguntes així una miqueta en general, perquè també crec que la física la física en si és tan gran com l'univers una miqueta. Hi ha moltes coses, però potser que comencem pel que fas tu, això de les partícules, si vols explicar una miqueta què són, claro. Per què t'agraden. Així. M'agraden les partícules. M'agraden les partícules. Vale, sí, talla'm, vale? Talla'm perquè a vegades em motivo i parlo molt. Tranquil. Vale? Sí. Mentre més parlis tu, menys parlo jo. Això ja és un win-win. Bueno, des del xat, si em voleu tallar, diu... Mira, acaben de fer una pregunta abans que comencis. Alguna clau de què és la matèria negra? Podria ser que la gravetat sigui matèria? Aquí tenim persones intel·ligents, al xat. Molt bona pregunta. De fet, és que va molt bé perquè fico cunya publicitària perfecta. Sobre matèria fosca penjaré un vídeo la setmana que ve. Mira, divendres. Aneu-hi. Mira, passarem... Parla. Jo, mentrestant, poso el teu YouTube. Perfecte, gràcies. Just ara l'estava editant. Sí, aleshores, matèria fosca, la gravetat podria ser matèria fosca. Hi ha moltes teories que diuen que aquesta matèria que no coneixem, que no sabem què és, que només coneixem perquè afecta a la resta de matèria com per la gravetat, és a dir, que és com si afectés la resta de coses, però només gràcies a la gravetat que fa, doncs podria ser, hi ha teories que ens diuen que en realitat aquesta matèria fosca no existeix, sinó que és la gravetat que no l'estem entenent del tot bé i que en altres escales, en altres mides, en altres distàncies, funciona una mica diferent del que pensem. I llavors això podria fer matèria fosca. És una idea que està guai, perquè al final has d'evitar afegir matèria fosca, però no acaba de funcionar del tot bé. Hi ha molta gent que està treballant-hi, però... No sé si això respon a la pregunta. El nyam, en concret. Ja hem dit que els forats foscos són guais i que la teoria d'aquesta de matèria fosca és nyam. Jo entenc que aquest stream requereix un alt nivell d'intel·lectualitat, no us preocupeu, eh? Si demà a YouTube posarem subtítols perquè ho comprengueu tot. No però com te n'escrius nyam, eh? És important. Jo busco el soft català, no se'm donen bé ni les mates ni les llengües. Més un, jo soc igual, tot el soft.
I de fet també sobre forats negres que poguessin formar part de la matèria fosca, també en parlarem un vídeo que sortirà d'aquí 2 setmanes, que és la segona part d'aquest vídeo. A veure, t'hem deixat publicitar-te una miqueta, però això ja... Ja paro, perdó. Sí, no, és que Continua... és un vídeo que em fa il·lusió. Et fan més preguntes, continua. I Em això fa de més la preguntes? dualitat, que tot té un oposat a l'univers. La dualitat, entenc que hi ha molts tipus de dualitat en física. Entenc que és la dualitat ona-partícula, entenc. No ho sé, està clar que... Cansat de dir-ho, perquè si no... La física quàntica, diuen. Ah, molt bé, perfecte. Doncs sí. Jo crec que posaré al xat, saps, en comptes de la meva càmera, que et faci. Serà un tu a tu, xat contra tu. Sí, doncs la dualitat ona-partícula. Aquesta és una de les conseqüències que ha tingut la física quàntica, una de les principals coses que coneixem, i és la idea de que les partícules, no? Mira, justament ja podem parlar d'això una mica, no són boles sòlides que van d'un lloc a un altre, no? I que, per exemple, doncs, no poden travessar la tinca, no? Una partícula doncs, potser no podria travessar-la, sinó que hem d'entendre aquestes partícules petites no com peces de Lego, com boletes sòlides, sinó com una mena de... utilitzaré el terme científic, una mena de wibbly-wobbly que doncs, és una mena de cosa oscil·lant i això, sí, entendre-ho intuïtivament és una mica complicat, sí, perquè al final no és intuïtiu, però la idea és això, és que les partícules petites presenten fenòmens que a priori no són de boles, són d'ones, com les ones de llum, les ones acústiques, les ones de l'aigua. Llavors, la matèria és les dues coses, a vegades una, a vegades l'altra. I a vegades, de fet, ni una ni l'altra. Sinó que són coses més complicades. La matèria de Schrödinger. Sí. M'has jutjat allà molt fortament per un segon, eh? Perdó. És que tinc una mica de hate per la gent que... No, perdoneu, no és personal. Per la gent que utilitza això del gat de Schrödinger per tot. Perquè, de fet, i aquí tiro l'anècdota divertida, és que, de fet, l'exemple del gat de Schrödinger és un exemple que va utilitzar Schrödinger per criticar la física quàntica, no per ajudar a explicar-la. I llavors això se li va tornar en contra seva i ara tothom utilitza per donar d'exemple aquesta física quàntica. Jo això no ho sabia, és simplement que m'ha fet gràcia. Perdó. Diuen pel xat que si això lliga amb la teoria de cordes, i sí que jo sé que la teoria de cordes estava una mica disputada, no acaba de quadrar i... Em diuen, també, aquesta persona, les preguntes venen de la mateixa persona i ja diu que la traiem del xat que el monopolitza. No, perquè... Tu moderes. És el que... L'interès és l'interès, escolta, i ja va bé que es facin preguntes des d'algú que també coneix la física, per tant. Jo sí que sé que és això, que la teoria de cordes, com es va deixar una miqueta de banda, tampoc entenc gaire bé què era en un principi, quan van dir que ja la deixaven de banda, jo vaig fer menys mal, perquè jo ja no en tenia. Com quan amb els llibres d'història, ara que estan començant a passar coses històriques, és no feu coses, no? Que si no, després la gent quan hagi d'estudiar història haurà d'estudiar encara més coses, pobra gent. Doncs descartem teories. Però la història és fàcil. T'ho dic jo, que sóc arqueòleg historiador, la història és fàcil. Bueno, però és molta memòria, suposo, no ho sé. Bueno. Hi ha converses paral·leles al xat, Així m'agrada que s'engresqui. S'estan matant entre ells, la teoria de cordes sí, que no. Però ja que estem, què era la teoria de cordes? Quines diferents... Jo entenc que ara mateix hi ha com diferents teories de com funcionen les coses. Si vols pots mencionar una, l'altra, així, més o menys quin és el panorama actual, quines hipòtesis hi ha i si vols criticar la que no t'agrada, doncs endavant. A veure, no soc gens expert en teoria de cordes, però crec que bàsicament la idea és, en lloc de que siguin les partícules,
boles o ones individuals, el que fan és que cada partícula seria una mena de corda que, o sigui, tindria com una mena d'oscil·lació interna cada partícula. Llavors, des de fora, tu no veuries aquesta oscil·lació o de manera com oscil·lés faria... Bueno, ja veieu que... Però, llavors, clar, la cosa que té això és que si tu vols que això funcioni, necessites com afegir com 11 dimensions, és a dir, que vivim en un espai de 11 dimensions, per exemple. I això està bé, o sigui, per què no, realment? Per què hem de viure en 3 o 4 dimensions? Vull dir, potser vivim en 5 i no ens enterem. Podria ser. Això és... Però, bueno, la qüestió és que el problema de la teoria de cordes és que no ens dona implicacions, o sigui, no hi ha manera de comprovar que sigui certa. És a dir, és una teoria que no és falsable, no podem dir si és certa o falsa. Té implicacions que puguem comprovar almenys aviat. Llavors, per això se l'ha deixat. A la ciència en general, i això en qualsevol branca científica, no sol agradar les coses. Vull dir, ciència és el mètode pel qual coneixem coses. Si tu teoritzes alguna cosa i no la pots provar, és bastant... Que està perfecte, vull dir que perfectament, però no serà ciència perquè bàsicament... Sí, no, i d'aquí sorgeixen les grans batalles acadèmiques que són bastant gracioses d'anar seguint. Estan fora d'elles, vull dir, però un diu, no, la meva teoria és la bona, i comenta pel xat que el que més mal rotllo dona és quan diuen que el temps va néixer amb el Big Bang. Parlar de l'univers dona mal rotllo. Sí, en general dona... Moltes crisis existencials. Tu quantes crisis existencials has tingut fins ara? Sí, crec que vas pensar en crisis existencials fins que ja dius, vale, o sigui, sóc una merda, una puta merda infinita en l'univers, doncs ja està. O sigui, accepta-ho i tira, saps? Llavors, almenys dona una mica d'humilitat, que està bé. Sí, no. Vull dir, has acabat fent un doctorat, no? Sí, faig un doctorat, no val gaire. Per l'estat no val gaire. Home, no. Bé, en definitiva, que nosaltres estem aquí parlant de teoria de cordes. Ja estàvem parlant de partícules. Llavors, la teva investigació, bàsicament, és estudiar aquestes partícules per intentar conèixer-les millor, suposo, o com funcionen? És un bon bastant resum, sí. Mira, ja ho pots fer servir a la teva bio de Twitter. Perfecte. I des de... Entenc que sé, bàsicament, per la tele, per Big Bang Theory, i mira que no m'agrada aquesta sèrie, però que hi ha dues maneres, diguem, bàsiques d'estudiar la física de manera teòrica, a través de números, i després, doncs, a través d'experiments. Com s'estudien les partícules, coses tan petites? Fas números tot el dia? Doncs és una bona pregunta. De fet, hi ha gent que estudia les partícules des de la teoria, no? Doncs t'inventes, per exemple, dius, vale, sabem que, per exemple, la matèria fosca no sabem què és, no? Doncs t'has d'inventar, entre cometes, teories, noves partícules o el que faci falta per tal de poder entendre què és aquesta matèria fosca, per exemple. I això són moltes matemàtiques, paper i boli i moltes equacions. Llavors, per una banda, i llavors, per l'altra banda, doncs, hi ha la gent que fa experiments que bàsicament tenen els seus catxarros i llavors allà disparen partícules o fan xocar partícules o miren partícules de l'espai, bueno, fan... Piu, piu! Sí, tal qual. No, no farà aquest soroll, tant de bo. Si mai aconsegueixo un experiment, faré que cada cop que faci un sorollet, cada cop que tingui una partícula faci un soroll divertit, saps? Piu! O mac-mac... Bueno, no ho sé. Ja estic veient que el meme de la setmana serà tu i jo fent sorollets, Perfecte, ja està, què més volem? És un bon meme. Llavors, jo justament estic enmig, o sigui, no faig ni teoria purament ni experiments purament. O sigui, jo el que faig és, ara sí, perdoneu, una paraula raríssima, però l'he de dir, faig el que es diu fenomenologia. Que bàsicament és, doncs agafes un model teòric i
intentes mirar quines conseqüències tindria en els experiments que existeixen o han existit o existiran. Llavors, a partir de les dades dels experiments que ells hagin trobat, intentes trobar implicacions en el teu model teòric. És a dir, és com estàs al mig dels dos intentant fer de pont entre un i l'altre. Llavors faig de tot. Faig des de paper i boli fins a càlculs amb un ordinador per reproduir experiments. Però jo no faig cap experiment perquè són molt cars. Sí, no, sobretot si és des de les universitats costa. Estan comentant coses del CERN. Foteu-li, que digui. No sé exactament què és el CERN. Sospito, per context, que és un centre d'investigació d'alguna cosa. Sí, Centre Europeu de Recerca Nuclear. Estan parlant, doncs, que si poden crear un forat fosc des del CERN. Això és el que es deia, Tothom, quan anaven a engegar el CERN, o sigui, al moment que algú li digués el botó verd d'Entiéndese, hi havia molta gent dient, faran un... O sigui, hi havia, crec que, alguna possibilitat que es fes un forat negre. Però, de fet, crec que era impossible, físicament parlant, però igualment un forat negre molt petit no passa res, perquè un forat negre molt petit desapareix ell sol. O sigui, de fet, els forats negres, els més grans triguen molt, els més petits haurien de trigar menys, però acaben desapareixent, acaben radiant, que es diu. Llavors, és a dir, podríem crear un mini forat negre de veritat. No ho xucla tot. No ho xucla tot, com a les pel·lícules. No. Crec que no. També no soc expert en forats negres, però crec que no. Aquí t'estan dient que la fenomenologia sona secta. Jo t'ho deixo allà. Perfecte. Pots dir que la ciència és una mica sectària a vegades, però... Què se sap de la... Pregunten, Què se sap de la radiació dels forats negres? Molt bé, bona pregunta. Doncs teòricament... Clar, no és meva, es nota, Sí, tenim gent del xat que està molt ficada, molt bé, enhorabona. Sí. Super, vull dir, molt guai, vull dir, està xulo. Molt guai. Aleshores, dels forats negres, de radiació, teòricament ho tenim bastant estudiat. El problema és que la quantitat de radiació que emeten i la freqüència en què emeten és molt complicada d'observar. O sigui, de fet, creiem que no serem capaços d'observar-la com a molt fins a un futur bastant llunyà. Llavors, teòricament està molt ben estudiada, però a la pràctica no tenim cap manera de comprovar que sigui veritat. És a dir, creiem que sí que és veritat. Creiem que és veritat que els forats negres radien, emeten llum, i per tant, que com van perdent energia amb aquesta llum, acabarem fent-se petits i morint, però a la pràctica no tenim manera de comprovar-ho, perquè és molt poqueta llum, freqüències molt complicades... O sigui, radien llum, no radiació, o és radiació? Sí, radiació, de fet, hi ha diferents tipus de radiació, però un d'ells és radiació... Això sí que ho sé perquè a arqueologia s'utilitza. Claro, el carboni 14, no? Per exemple. Sí. De fet, és el més proper que he estat mai a la física. És una màquina que té raigs ultra... els més potents, els que més radiació donen. Mal sé, però se m'acaba d'oblidar la paraula. A veure, no crec que siguin rajos ultravioleta, no entenc? No, eren gamma. Ara, això, gamma. És una màquina molt xula i ens van deixar manegar-la, però no ens van deixar posar la peça a la màquina perquè... Ficar la mà tampoc et devien. Sí, jo crec que fiques la mà i treus i et quedes sense mà. Però era molt xulo perquè tu ficaves, ells treballaven amb ceràmiques i tal. Sembla molt banal utilitzar una màquina d'aquestes per ceràmica, però té el seu motiu. Perquè a través dels minerals pots saber d'on ve la ceràmica, geogràficament parlant i tal, i pel comerç i tal, les relacions entre diferents cultures, va molt bé. Llavors posen una... Clar, és una prova invasiva perquè has de trencar la ceràmica, preparar-la amb no sé què, això ho fan ells, no ens ho van deixar fer nosaltres, la posen a la màquina i després va el raig gamma, piu, i fa piu. I depenent de la resposta que hi hagi del rebot,
doncs acabes tenint els diferents minerals. I Que és xulo. molt xulo. Molt guai. És molt xulo. Difracció, no? De raigs X. Exacte. De raigs gamma. Que xulo. Exacte. Molt guai. Serà molt interessant. Va ser molt guai, la veritat. Podem enegar una màquina d'aquestes. Després ens van dir, no la trenqueu, perquè costa molts diners. Això va molta pasta, molta pasta. Diuen, última pregunta. Pot no ser T'he l'última. interromput, però com fas un forat negre petit? I has de posar molta matèria i comprimir? Que és una bona pregunta. Perdó, dic que totes són bones preguntes, evidentment. Vull dir, totes són fetes per la mateixa persona, o sigui que ja vas bé. Sí, doncs molt bé. Realment, els forats negres que coneixem tots es formen a partir de la matèria de les estrelles quan moren. Que les estrelles quan moren es comprimeixen i llavors es converteix en una matèria tan densa, que fa tanta gravetat que crea aquest forat negre que de tanta gravetat que fa no deixa escapar la llum. Aleshores, per fer forats negres petits necessites teories com per exemple aquestes teories que deien que el CERN farien forats negres, doncs no n'han fet. Per tant, són teories que a priori no estan demostrades ni comprovades. I una teoria és la de que al principi de l'univers, en el Big Bang, es podrien haver format una mena de grumolls de matèria molt densos que podrien ser a priori relativament petits i llavors es podrien haver format uns forats negres a l'inici de l'univers. Això no és una teoria, és una teoria bastant coneguda i que s'utilitza bastant, que es diuen els forats negres primordials. De fet, torno a ficar la cunya perquè d'això tractarà el segon vídeo d'aquí 2 setmanes. Per tant, t'emplaço allà per la resposta més profunda i més avançada. Però bàsicament, hi ha teories que expliquen que podrien haver-hi forats negres exòtics més petitonets. A veure, jo vaig fent preguntes. Vaig llegir també, com deia, la física m'agrada, però m'agrada que me l'expliquin. I vaig llegir que l'univers s'estava com expandint i havien trobat com que s'estava expandint en una direcció en concret. O es pensava això? No sé si és cert o... La pregunta és, no? Què t'imagines tu quan et diuen que l'univers s'expandeix? Jo no m'imagino res. Jo crec que és tan fora de la nostra concepció humana, jo crec que no ho podem imaginar. Llavors, evidentment, sempre quan diuen s'expandeix, ens imaginem, doncs jo què sé, com ara no sé com dir-ho, però com si posés alguna a l'aigua i... saps? Exacte, vale. Clar, la cosa és que l'univers realment és tot, no? Vull dir, no hi ha res més enllà de l'univers. No? O sigui, no és que I aquí comença la primera crisi existencial de la nit. Continua. Clar, llavors, què vol dir que l'univers s'expandeixi si no té enlloc on expandir-se? No? Perquè és tot, no pot expandir-se cap a algun lloc. Aleshores, quan diem que l'univers s'expandeix, el que en realitat nosaltres veiem és que les galàxies estan cada cop més lluny les unes de les altres. És a dir, que potser ara estan molt a prop, però si mirem en el passat encara estaven més a prop que el que estan ara. És a dir, que s'han allunyat en aquest temps. I creiem que en el futur doncs, es seguiran estant cada cop més lluny. Vale? Això sí? Sí. Vale, llavors, la idea és com podem entendre això sense haver-nos de ficar en la idea de que l'univers s'expandeix cap a algun lloc, perquè al final no pot expandir-se cap enlloc si ell ho és tot. Llavors, bàsicament, al final la idea que apareix és com que d'alguna manera s'està creant espai buit entre les galàxies. O sigui, que és com que el teixit que hi ha entre galàxies es separa, o sigui, es fa més gran. És a dir, la idea al final es pot entendre bastant bé amb un globus, amb la Terra, per exemple. Imagineu-vos la Terra, no? Si ara tinc la Terra i la duplico de radi, no? Doncs, per exemple, Barcelona estarà al doble lluny de Madrid, i el doble lluny de París, i el doble lluny d'aquestes ciutats, no? Llavors, òbviament, no? Tenim una Terra que està en un sistema tridimensional, però a dintre de la superfície de la Terra veuríem que les ciutats s'allunyen entre elles, totes una mica entre totes, perquè a l'espai que comparteixen s'ha expandit. No?
Doncs aquesta és una mica la manera d'entendre l'expansió de l'univers. És com que l'espai entre les galàxies s'està expandint, s'està fent gran, però sense que això impliqui anar-se cap a algun lloc, sinó que tot creix, tot s'estira. És com una malla que s'està estirant des de totes direccions i igual per tothom. Sí, la metàfora de la malla sí que s'utilitza bastant. Ja, això potser et semblarà molt, molt random, però hi ha un episodi del Simpson Sí? que em dona molt mal rotllo. És un dels episodis que més mal rotllo em dona, que és quan el Homer va a través de les dimensions. Uah, sí, dona molt mal rotllo aquest. Jo, clar, jo m'imagino així l'univers, saps? Quan va a la malla i està tot... Et dona molt mal rotllo. Sí, una mica és... Sí, salvant les distàncies. Una mica és això, sí, totalment. És loquito. Bé, hi ha una cosa que és que et volia... Una altra pregunta que et volia fer. Hi ha alguna cosa que tu hagis... Perquè ets divulgador, no només fas estudis, sinó que saps una mica què sap la gent i què no sap, perquè et dediques a que sàpiguen. M'estic explicant molt malament, però tu ets físic, entens coses molt més complicades. Que no lingüista. Què creus que és una de les majors... em surt en anglès misconceptions? Una o sigui, una de les coses que la gent creu que és certa, però que és molt fals, o que està mal entesa, quina creus que és la més greu? Per exemple, et poso un exemple, a arqueologia el més típic és el dels vikings amb els cascos. Doncs alguna cosa així, però en física, saps? Sí, jo una que no sé si és la més greu, no, però és una que m'ha vingut al cap i perquè la vaig veure fa poc, és el mite que a l'hemisferi sud el vàter, quan el tires, gira al revés. Això és mentida. És mentida. Al final, això depèn... El mite és que hi ha un efecte que és l'efecte Coriolis, que sí que funciona diferent a l'hemisferi nord de l'hemisferi sud, o sigui, fa girar una mica els fluids, es fa girar en un sentit o en l'altre, però aquest efecte només funciona a escales molt grans. Que, per exemple, a un tornado, per exemple, doncs un huracà giraria diferent a l'hemisferi nord que a l'hemisferi sud. Això sí que és veritat. Però a l'escala d'un lavabo no té cap mena d'efecte. Dependrà només de la forma de tot lavabo. Ja està. I això com ho han descobert? N'hi ha gaires tornados? No m'imagino. Bueno, sí. Sí? Bueno, amb imatges per satèl·lit d'anticiclons o amb qui fiquis una estació meteorològica a una zona on bufi el vent fort a dalt i a baix. Te'm fico la corbata un altre cop. Sí, tenim el Tomàs Molina entre el xat. Si tenim el Tomàs potser ens pot dir alguna cosa. El següent programa, spoiler, tenim el Tomàs Molina. És És un altre tipus d'espai i temps, això, però... Sí. Pregunten per Interstellar? O això, si són cordes, o si és... Quina teoria és, suposo? A què es refereix? Interstellar, fins que al final de la pel·lícula, abans que entri el protagonista al forat negre, és tot bastant correcte. O sigui, salvant les distàncies. Sí, o sigui, no és super mega estricte, però és plausible, diguem-ho així. A partir de que entra forat negre és ciència-ficció. És xorrades. El amor és la fuerza que... Sí. No... Vull dir, no hi ha cap problema en dir que sí, però... O sigui, és una interpretació artística de què passaria dintre un forat negre. Ningú ho sap, ningú ho pot saber. I... Bueno, potser... però crec que ningú pot saber. Això és la paradoxa. Pot ser una hipòtesi científica. Sí, vull dir, de fet, és tan possible que passi això com que passi, no sé, com que dintre forat negre hi hagi el Chewbacca cridant i disparant a tort i dret. Vull dir, no sabem. Podria ser. Home, jo millor que estigui el Han Solo i la Leia que el Chewbacca, també t'ho dic. Però... És una eterna incompresa,
El que passa quan només pots fer... Et volia comentar, ara que estaves parlant, quan has dit ciència-ficció, jo tinc una... Per considerar-me científic, per molt que diguin alguns, jo considero l'arqueologia ciència, i a mi científic, queda més guai dir que soc científic. Com a científic i persona que està en el món dels mitjans de comunicació, jo entenc amb dues postures a l'hora de tractar la ciència. Jo sempre defineixo que la ciència-ficció es diu així perquè la ciència que surt és fictícia. No ha de ser real. I justament, ara que et tinc per aquí, et vull comentar, a Netflix hi ha una sèrie turca que segur que t'agradarà. Això mai acaba bé. Que Com es la diu? vam veure i aquesta és la definició científica de ciència-ficció, és a dir, ciència que no existeix. A veure si te la trobo. Sèrie turca... Netflix, ciència... La sèrie va de... Es diu, a més, Yakimov S245. Sona fumada. No sé què és que sona una fumada. Sona una fumada. La premissa és... Te la llegeixo millor. Falta de caïda. D'acord. És post-apocalíptica, d'acord? Les millors són així. A veure si carrega això. El meu internet sí que és post-apocalíptic. D'acord, doncs... Bàsicament, hi ha... el sol pega una mica de pet. Saps que el... T'ho pregunto, no? Saps que el sol, com si no ho sapiguessis millor que allò, però que el sol a vegades doncs, hi ha com tempestes solars i a vegades doncs, dona aquests rajos una mica més forts i tal, doncs passa això. El sol fa un pet bastant gran i aquesta ona que fa el sol arriba a la Terra i causa la mort a tot allò que toca el seu raig. Però lo fascinant és que només et causa la mort de nit. Perquè, evidentment... evidentment, el sol de nit no està. S'amaga. Això és un... Això tothom ho sap. Fascinant. I és més, mata les persones, però per dins. No les crema per fora. T'està explotar o què? No. Crec que no. Fascinant. Crec que les crema per dins. És molt fascinant perquè el protagonista és biòleg, perquè tothom sap que si fas... I és guapo i fort, no? Exacte. Tothom sap que si fas qualsevol ciència, tu ja saps de tot. I és un biòleg que se'n va fer una expedició amb el seu submarí per trobar petroli o alguna cosa així. Una història així de no vull treballar amb el meu pare per trobar petroli, però el convencen, no sé què. Clar, com estan a sota de l'aigua, el raig del sol no els afecta. No, això és veritat. Això que té raó. Ah, sí? Mira, el primer... No, de fet, no sé si tens la imatge dels reactors nuclears. Els reactors nuclears estan tots ficats a dintre... Bueno, tots, no tinc idea tots, però els que conec jo estan ficats Els dintre de legals. piscines d'aigua. Els dels rellotges no ho sé ja. Però sí, l'aigua és un molt bon aturador de radiació. O sigui que, en aquest sentit, que el tio salvi em sembla raonable. Però això no és tot. El millor de tot... Segueix. Aquesta sèrie jo l'he vist així per sobre perquè en realitat se l'ha vist ma mare i m'ha anat comentant coses. O sigui, ma mare ja s'ha passat Netflix, llavors quan hi ha carències s'ha de veure de tot una miqueta. Llavors m'explicava que un altre cop estava a Netflix i hi havia una sèrie que era exactament el mateix, que el sol petava i hi havia un raig i
aquest cop no estava la gent en un submarí, sinó en un avió. I havien de parar de nit per repostar. I ma mare em va comentar que a la primera sèrie del submarí hi ha un moment en què es veu un avió passant i aquí tenim l'univers paral·lel. O sigui, Marvel està tremolant. Jo te la recomano. Yacamoz S245. Sí, m'acabo d'apuntar. Sí, tranquil, la veig. Ara he de passar passo el link perquè el xat Pugui veure-ho, clarament. és una obra mestra i només té una temporada. Jo no entenc per què. Jo espero que la segona temporada continuï. Sí, ara amb un raig encara més fort, saps? Amb un raig de, no sé, partícules, bossons de Higgs que maten a la gent. És una passada de sèrie. Netflix, si us plau, no... Més. Invertiu aquí. Invertiu. Si us plau, Netflix, continuar subsistint mentre acabar... fins que acabi aquesta sèrie. És veritat que palmarà. Doncs ja són les 9:15. Hem parlat una mica de tot sense endinsar-nos en res. Però escolta, és un Twitch. part 2 d'aquesta entrevista, perquè no hem parlat dels forats de cuc, ni de res bé, de coses més complicades. Però sí, o sigui, això es repetirà amb el meu company, el Guillem, que li sap greu no haver pogut estar aquí amb nosaltres i també estava molt interessat. Ell sí que sap més de mates i d'aquestes coses que no pas jo. Però res, ja sempre fem aquesta pregunta. Hi ha qualsevol cosa que vulguis comentar que et sembli interessant que la gent sàpiga i que no t'hagin preguntat? O... Quan et van dir vine't, què vas dir? Uau, això seria interessant parlar-ho. No, però si voleu... Ara mateix, quan em fan aquesta pregunta sempre no es m'acudeix res, però abans se m'ha acudit una cosa que era divertida d'explicar, que és quan parlàvem de ficar la mà a dintre d'aquests instruments de rajos gamma. Doncs hi ha una història d'un home rus que, com totes les històries que comencen així divertides, que va posar, o sigui, per comprovar si estava encès, va posar el cap a un accelerador de partícules. O sigui, a un feix d'accelerador de partícules en partícules a tota pastilla, o sigui, pitjor que rajos gamma, i va ficar el cap. Segueix viu? Segueix viu. Això és el més divertit de tot, que segueix viu. Va tenir potra i el raig va passar per una zona que no era... O sigui, era cerebral, va passar per mig del cervell, però per una zona que no era molt... Una part del cervell que no és important. Sí, no sé, això ja perdoneu, jo no soc biòleg, no tinc ni idea. Veus, no ets biòleg, clar, no ets com el de la sèrie. Clar, no sé de tot, com els científics de les pel·lícules. Doncs si mai fiqueu el cap a una màquina energètica, comproveu que estigui pagada. Clar, en aquest moment, què et pot passar? O sigui, et pot petar el cap directament com una crispeta, no? Sí, o sigui, de fet, no sé exactament què li va passar, però perquè al final és un feix molt, molt petitonet, o sigui, que travessa quasi i surt. Però sí, segurament algun tumor devia sortir per allà, segurament. Pobre home. Sí. Però bueno, els russos sent russos i sobrevivint a coses superrares. Això... Entre els russos i els de Florida... És invariant al llarg de la història, això. Doncs res, moltes gràcies per acompanyar-nos. Se m'ha passat volant, o sigui, això s'ha de repetir, i res. Gràcies per venir. Mentre diuen pel xat en general, si poseu el cap a una màquina, que estigui parada. Energètica o no. Bon consell de vida. Bueno. Llavors, res, mentre vaig preparant
mentre vaig preparant per deixar aquesta bona gent amb musiqueta i tal, fes promoció. Què faràs? Quins són els nous vídeos que treus? On estàs? Perquè no estàs només a Del 8 al tot, també ja participes en un altre projecte, crec. Està a la teva bio. Però tu explica. Vale, doncs mentre ja em diràs com fiques la música. Que no parli el no res. Sí, a mi em podeu trobar bàsicament a Twitter, a vegades tant faig fils de Twitter així explicant coses de ciència. A Instagram també em podeu trobar, penjo a vegades algun post, penjo algun reels explicant la meva vida d'investigador, depriment i fosca. I què més? Llavors també em podeu trobar a YouTube, penjaré un parell de vídeos la setmana que ve sobre matèria fosca i un d'aquí 2 setmanes sobre forats negres primordials. Està clar que la teva vida està... Acabes de dir, estic en una foscor, home, no... Sí, bueno, però un cop acabi aquest tema parlaré d'arcoiris, si vols. De la llum solar. Tu has de fer una review de la sèrie turca. Vale. Reaccionando a sèrie rara. Jo et dono recomanacions. Doncs sí, ara us passo al seu Twitter. Abans he passat també al seu... Gràcies. Al seu canal de YouTube. Aneu a seguir-lo, doneu-li molt d'amor i pel que fa a nosaltres ens veiem la setmana que ve. Tot seguit. Gràcies per tot. No, parla. Que gràcies a vosaltres per convidar-me i gràcies a tots els que esteu per aquí pel xat. Ha sigut un plaer. Ha sigut molt entretingut. També s'ha passat volant, així que... Això és bo. Bé, gent, ens veiem tot seguit la setmana que ve amb altres qüestions. Mai fem spoiler del programa següent, però es venen coses molt maques. Adéu a tothom.